Els alumnes d'ESO de l'Institut Domènec i Muntaner de Canet de Mar experimenten durant una setmana una manera peculiar de treballar un crèdit de síntesi. Posen en pràctica tot allò que han après al centre, aproximant-se al coneixement de la realitat d'un poble ben diferent del seu, Queralbs, situat a la vall de Núria. Hola, bon dia. Som alumnes de l'Institut Lluís Domènech i Muntaner de Canet de Mar. Podem fer-li unes preguntes? Sí, feu els que vulgueu. Les activitats del crèdit de síntesi aquí a Queralbs les hem vertebrat per grups. Tots els alumnes s'han organitzat en grups i cada grup ha treballat una part específica. Uns alumnes han fet entrevista a l'alcalde i han treballat la qüestió urbanística i d'història del poble. Un altre grup ha treballat més la qüestió comercial, fent entrevista a una botiguera. Un altre grup més qüestions artesanals i de treball, com pot ser visitar uns pastors d'ovelles i de vaques i preguntar-los per la seva feina. Un altre grup ha fet una entrevista al cap d'estació del Cremallera. Després, totes aquestes activitats s'han posat en comú aquí, a Queralbs, i quan tornem a Canet, l'últim dia, hem estat tota una setmana treballant aquest crèdit de síntesi, l'últim dia, a la tornada, es farà una posada en comú de totes les feines perquè tots els alumnes, tot i que han treballat parts específiques, puguin conèixer la feina de tots i es pugui arrodonir tot el treball. En primer lloc, els alumnes fan una descoberta del poble, estudien la seva ubicació geogràfica i les característiques més interessants de l'entorn. Després caldrà conèixer com són i com viuen els habitants de Queralbs mitjançant les entrevistes que han preparat. Aleshores tu, Marc, que tens la cara, prendre les notes, ara repartirem els papers. El centre va decidir fer el crèdit de síntesi al voltant de Coneguem un lloc. El claustre es va decidir que el primer d'ESO fes una estada fora de Canet, perquè es treballava més els continguts de valors, normes i actitud, pel tema de la convivència. Nosaltres vam decidir de fer el crèdit de síntesi de Coneguem Queralbs, perquè aquest és un lloc molt diferent a Canet. Allà en tenim platja, tenim hotels, aquí tenim tot de natura, és molt diferent a Canet, on estem. Aleshores tu, Marc, que tens la cara, prendre les notes. Per saber dades concretes sobre la població de Queralbs, els serveis i una mica de la seva història, és obligada la visita a l'Ajuntament i l'entrevista amb el seu alcalde. Benvinguts, estic molt content de rebre aquesta joventut. Hola. Molt bé. Benvinguts, Podem anar cap a dins, si voleu. Bé, poseu-vos aquí al voltant, si voleu. Això mateix, aneu-vos posant aquí. Bé, doncs benvinguts i ara es mira si voleu fer alguna pregunta vosaltres mateixos. A la consagració de la catedral de la Seu d'Urgell, l'any 836, ja existeix el nom de Queralbs, Queros Albos, així, Quer vol dir pedra i Albos blanc, o sigui que l'etimologia del poble podria ser roques blanques. A dins del terme de Queralbs, no, n'hi ha que ho fan a fora també s'ha de dir la veritat. O sigui que hi ha dos que són bastant igual, ramaderia i serveis, i també un petit tant per cent indústria. Després que sí que el poble és petit, però sí que tenim una extensió molt gran, o sigui que tenim 94 quilòmetres quadrats, 9.400 hectàrees, i que, bueno, toquem inclús en diversos municipis de la Catalunya Nord. L'església de Queralbs és un exemple ben evident del romànic català i, per tant, ens facilita l'estudi de les seves característiques observant-les en directe. Aviam si us en recordeu. Hem dit que aquest porxo, aquesta mena de porxos que es feien, es diuen com? Nàrtex. Nàrtex, ho teniu aquí apuntat. I aquest nàrtex hi ha unes quantes arcades. Aquests arcs, com són? Com se'ls diu aquest tipus d'arc?
de mig punt, molt bé. I si us fixeu, aguantant la base de cada arcada hi ha una columna, i entre la columna i l'inici de l'arc hi ha una mena de cosa amb uns dibuixos, amb unes formes, que això es diu capitell. Molt bé. En resum, doncs, podríem dir que el crèdit de síntesi és una activitat interdisciplinar on, al voltant d'un tema comú, l'alumne està obligat a treballar les diferents matèries que ha cursat al llarg del curs. Durant tota l'ESO, l'alumne cursarà 4 crèdits de síntesi, un a cada curs. Mira, aquí està la senyora Lluís. Hola. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Podem passar? Sí, i tant. Hola, venim aquí a estudiar el crèdit de síntesi, que consisteix en buscar informació d'aquest poble, en aquest cas, Queralbs i Núria. Quins horaris fa habitualment? Doncs mira, com que és un poble molt petit i no hi ha gent, quan me criden baixo. Quan me criden, com que visco aquí mateix, ja veieu l'escala, doncs quan me criden baixo i despatxo el que els hi convé i me'n torno cap al pis. Quant temps fa que s'hi dedica? Ja, amb això? Sí. Ai, no sé, ara ja se'n cuida el meu fill, avui em trobeu a mi, però ja se'n cuida el meu fill, jo potser 40 anys, potser. La botiga la va muntar vostè o ja li Sí, va venir no, l'herència? la vaig muntar jo. Ha contestat totes les preguntes bé, tot. Adéu, senyora Lluïsa! Adéu! Que li vagi tot bé! A Queralbs també hi podem descobrir petits artesans que ens poden explicar el com i el per què del seu treball. Podeu passar dintre casa, com si fos a casa vostra, us explicaré els detalls de la marqueteria. Endavant. Bueno, molt ben arribats, Feu les preguntes que aneu volent fent i poseu-vos per aquí, així ho veureu una mica més tots plegats. I vull dir que això demostra que amb això que us ensenya tan senzill, vosaltres veieu. És una cosa molt senzilla. Després ho veureu i dieu, sí noi, és veritat el que dieu. Doncs després es fa això. Que això les peces, primer de tot, allò que diem per treballar-les per dintre, s'han de fer com a peces, no? Després trobaríem que si posem un llum aquí i això no està prou ajustat, després reflexa i no es veu prou l'edifici. S'ajusta i després aquí hi ha una pila de coses, no? Aquí hi ha un banc, que això és la casa de Nazaret representarà, Jesús com fa fuster. S'han de fer-li això dels bancs, aquí són les carretes que estem... Adéu-siau, és molt agraït, Eia, así, vamos, acundime. Bueno. Esteu cap aquí? A veure, així és que... Què digueu de bo? Bo, parla-la. Així és que... Mira, jo em dic Josep Canal Caranatxa. I ens podria dir quina edat té? Doncs tinc 65 anys, tinc. Perquè un dia una vaca ha de barallar, doncs has d'estar una mica amb ella, a veure què passa, si allà ve o no irà bé, Hi ha algun familiar que vulgui seguir la seva feina? No gaires, però sempre n'hi ha algun, Home, és que la llet sempre és molt a brato, sempre, i es guanya poc. Au, vinga avall, vinga amunt. Essa! Bueno, pues mira, Com es diu vostè? Miquel Riu Sant Jaume. Ha viscut sempre a Queralbs? He viscut sempre a Queralbs, sí. Tinc més feina ara, perquè antes no ens tormentaven per res i ara ens fan emboconar les ovelles i ens les fan sanejar i moltes coses. Pujava un home dalt
carregaven amb unes pedres allà darrere i aquí baix, si el tronc era molt gros, n'hi anaven dos, una a cada banda. Tallar fusta és avui una feina senzilla gràcies als mitjans tecnològics, però no sempre ha estat així. Donaven un cop per darrere i el trencaven, feien el forat. I això era un tronc de bosc per no fer malbé el mànec. El crèdit de síntesi és format per un conjunt d'activitats d'ensenyament i aprenentatge, la finalitat de les quals és comprovar si l'alumne ha assolit els objectius generals de les diferents àrees curriculars de l'ESO, és a dir, de matemàtiques, de ciències naturals, de tecnologia, ciències socials, català, anglès, castellà, educació física, música, etc. En el crèdit de síntesi el que es treballa són les capacitats d'organització del treball individual de l'alumne i també la capacitat de cooperació del treball en equip. Voldríem fer-li unes preguntes per conèixer més detalls de la seva feina. Digues. Ens pot dir, si us plau, el seu nom i edat? Jesús Martínez Díaz. No, divertida, es un recorregut maco, esto es tan como en el estío como en el invierno es maco. Quina és la distància de Ribes a Núria? De Ribes a Núria, 13 kilómetros. Queralbs és cada vegada més un poble que viu del turisme per la seva ubicació estratègica en el si de la vall de Núria. L'estació del Cremallera és un punt de confluència dels qui van i venen. Ja teniu en el dossier dels tres tipus de plantes que són, dels arbustos, plantes i arbres, i, sobretot, no destrosseu, si veieu que un del grup ja ha agafat una, que l'altre no l'agafi, heu d'intentar, si ja que busqueu fulles, recolliu fulles. Estem en plena natura, i per això ens resulta molt fàcil observar i estudiar la vegetació de l'entorn i comparar-la amb la que trobem a Canet. Per on es puja? Sí. El pi roig i el roure. Comprovat que són aquests? Sí, perquè estan aquí, Una vegada recollides les mostres que ens interessa observar, caldrà classificar-les i fer-ne una descripció. Ara, sabeu que aquest matí heu estat treballant per grups, diferents aspectes del que hem vingut a fer aquí. Comencen la Maria i la Lara. Com ha dit l'Eli, estem estudiant queralbs en el crèdit de síntesi i nosaltres hem fet un mural de la vegetació que hi ha. Finalment, posarem en comú el treball realitzat per cada grup i només caldrà arribar a Canet per elaborar les conclusions finals. En qualsevol cas, no oblidarem els dies passats a Queralbs.